Partit accidentat el que es va viure al pavelló municipal de Sant Pau de Segúries aquest diumenge. Primerament perquè l'àrbitre es va perdre i va arribar tard a la cita, i després perquè el maig va acabar abans d'hora. L'escola de futbol sala Ripoll B Sant Pau jugava davant el Begurenc i va acabar guanyant per 8-3, un resultat que els permet empatar amb aquest equip a la classificació. Els de Sant Pau van afrontar el maig amb baixes i amb jugadors poc habituals sobre la pista. Els visitants, però, també anaven curts d'efectius i només tenien un recanvi. Quan un dels jugadors del Begurenc es va lesionar i, posteriorment, l'àrbitre en va expulsar a un altre, els empordanesos van decidir que per ells ja s'havia acabat el partit i van forçar una segona expulsió perquè l'àrbitre assenyalés el final. Es van viure moments de tensió al pavelló i, finalment, el maig es va acabar. 3 punts més per al filial de l'escola de futbol sala Ripoll. Que la segona part, la primera part també hem tingut un rato i a la segona hem tingut una estona que tampoc hem dominat gaire, que ens han dominat més ells que nosaltres, perquè no sé si l'avantatge del marcador o alguna cosa no ens ha ajudat a que ens centréssim i ens hem anat una mica del partit. Però bé, han solucionat mitjanament bé i ha acabat com ha acabat. Però bé, en general bé, hem tingut els 5 o 6 minuts per part que sempre ens passa que marxem una mica del partit nosaltres perquè no sé per què, però bé, dintre de tot, un partit mitjanament bo. El proper partit dels ripollesos serà el pròxim dissabte a la pista del Famo Lostim Palamós, el cuer del grup C de la primera territorial.